Bon dia a tothom i anem a iniciar el que seria la segona part d'aquesta jornada, que si us heu fixat, quan vam dissenyar aquesta jornada discutíem en quant al títol de la jornada, quin títol posaríem, i clar, i el meu títol que se'm va acudir, passa que després per la prudència no ho vam posar molt de destacat, que no es veiés massa, era Quo Vadis, medicina del treball. Ho tenia que dir, Alicia. Ho tenia que dir. Una miqueta amb la reflexió aquesta, no? De dir, aviam, és un tema, el de la medicina del treball versus vigilància de la salut, no? que hem estat comentant moltíssim. I jo us explico una miqueta el per què d'aquest tema i el per què d'aquesta taula rodona. Perquè la qüestió del que és la disciplina de la medicina del treball i les funcions de vigilància de la salut han estat un tema que els informes d'auditoria, de la darrera auditoria que vàrem realitzar, doncs se'ns posava com aquells incompliments, no? que de manera transversal es donaven pràcticament a tots els departaments, no? Per diferents raons, eh? I aquí sortien des dels elements del contingut dels exàmens de salut, sortien elements que tenien a veure amb el que seria la integració de la disciplina amb els aspectes tècnics, i no us dic res nou, que ja a la conferència anterior també han sortit aquests temes, no? Llavors, veient aquesta necessitat, es va crear dins del que és la Comissió Paritària General de Prevenció de Riscos Laborals, almenys en aquest moment, un grup de treball que tractés aquest tema. O sigui, aquest grup de treball hauria d'intentar elaborar un document que fos el desenvolupament de la medicina del treball, no de la vigilància de la salut, de tota la disciplina, dins dels nostres serveis de prevenció de l'administració de la Generalitat. Per tal de veure, primer, on estem, i una mica els informes d'auditoria ja ens donaven algunes dades en aquest sentit importants a tenir en compte, i tenint en compte també les no conformitats que hi havia, cap a on hauríem d'anar per tal de superar aquestes no conformitats i millorar, inclús tenir una visió una mica ambiciosa, no? No del curt termini, com abans es parlava, sinó del mig i llarg termini, de cap a on volem anar amb aquesta disciplina. Llavors, en aquest grup de treball que es va crear de la paritària, doncs hi havia una participació d'una banda de representants de les quatre organitzacions sindicals que tenen major representativitat en tot el que seria l'àmbit de l'administració de la Generalitat, que són Comissions Obreres, UGT, IAC-CATAC i Metges de Catalunya, no és IAC, IAC, i Metges de Catalunya. Llavors, quan vam muntar aquesta taula rodona, vam dir, doncs convidem a les quatre organitzacions sindicals que estan presents en aquest grup de treball perquè de manera lliure, de manera lliure puguin criticar. Que es pugui exposar de manera lliure la visió que tenen des de l'òptica també d'organització sindical, no? Tenint en compte la representació dels treballadors que tenen, com veuen el tema. Però també en aquest grup de treball hi havia representació de diversos departaments, especialment de metges dels diferents departaments, que d'alguna manera també, per la seva pròpia experiència a estar un servei de prevenció, doncs podien també aportar la seva posició, no? Llavors hi havia representats el departament, ara que veig l'Albert Imaz, no? El d'Agricultura estava representat, hi havia també departament d'ensenyament que estava representat en aquest grup, hi havia el departament de salut, que tenim aquí la doctora Ramona García representant, hi havia l'ICS també, que estan per aquí representats en aquest grup, i no sé si en deixo algú més. Interior. Interiors. Ai, sí, veritat. La Núria. Núria, ho sento, Núria. Sempre me n'oblido de tu.
Com veieu, llavors, el que vam fer en aquest grup de treball és establir un guió d'aquest futur document que encara està en fase d'elaboració, perquè penseu que no és gens fàcil de poder arribar a l'abast de tot el que hi ha implicat amb el que seria el desenvolupament d'aquesta disciplina, perquè l'índex que té aquest document, a part de la justificació, introducció i tot això, no? Entrem en temes tan interessants o tan polèmics com pot ser, per exemple, el que són les competències sanitàries dels serveis de prevenció. O també parlem de temes del consentiment informat dels treballadors de l'activitat de la vigilància de la salut. O parlem també dels casos d'excepcions de la voluntarietat dels exàmens de salut. Això és un tema que al principi general és que és voluntària, no? Però anem a veure si podem donar un pas més endavant, no perquè sigui obligatòria, perquè la normativa amb això és molt, molt clara, no? Però si podem entendre aquest concepte de voluntarietat veient altres elements que poden ser una excepció i que poden ajudar a millorar el que serien els exàmens de salut. Un tema que també tenim sobre la taula, sobre quin model hem de tenir d'aquesta disciplina dins dels nostres serveis de prevenció. Sabeu que nosaltres tenim serveis de prevenció departamentals, però pensem, i què passa amb aquesta disciplina? Perquè tenim molts problemes, especialment en el territori, a l'hora de poder fer una vigilància de la salut, exàmens de salut, que d'alguna manera puguem arribar a tothom, no? De quina manera podem engrescar, que també s'ha dit a la conferència, el que seria que la gent acceptés fer l'examen de salut. Hauríem de veure el contingut d'aquest examen de salut. Clar, quines coses que poder estem fent, està bé que es facin, però igual no són necessàries de fer i ens hauríem de centrar molt més en el que serien exàmens de salut en funció dels riscos específics que tenen els treballadors i treballadores. Parlar de temes de promoció de la salut, de vegades la gran, en aquest sentit, oblidada, no? la ventafocs, no? que seria d'aquesta disciplina, que de vegades doncs, pensem que això ja és per nota, no? Doncs es poden fer moltes coses. Com fixeu, aquí hi ha tota una sèrie d'inputs que en aquest document s'estan discutint amb tant la part de l'administració com la part social. Això acabarà amb un document que haurà de presentar-se a la Comissió Paritària General, i aquest document, si es consensua en aquesta Comissió Paritària General, serà quan es direm en aquesta direcció. Per tant, el que ara farem en aquesta taula, i en primer lloc voldria agrair a tots els que estan aquí presents a la taula, especialment voldria agrair moltíssim a les organitzacions sindicals, que jo crec que han estat molt generoses. Les quatre organitzacions sindicals han acceptat aquesta invitació per participar-hi. I com que serà la meva darrera taula rodona, doncs estic content d'haver reunit a les quatre organitzacions sindicals perquè puguin aportar, no?, en aquests coneixements. Per part de l'administració, perquè si no això haguera estat molt, molt difícil de gestionar, només tenim, a part de jo mateix, a la doctora Ramona García, que ens farà la seva presentació, i després hem afegit un element que ha sortit en el grup de treball, i per això està aquí la doctora Dulce Puget, no? Perquè, clar, una de les coses que s'han posat sobre la taula és el paper de les mútues d'accidents de treball, o ara he canviat el nom, les mútues de la Seguretat Social, no? Ara, o no sé, col·laboradores de la Seguretat Social, també tenen amb tot el tema de la medicina del treball. És a dir, sense que actuïn com un servei de prevenció aliè, ni són servei de prevenció propi, però sí que de l'activitat mèdica que es fa a través d'aquesta disciplina dins dels serveis de prevenció, hi ha unes conseqüències que moltes vegades tenen que veure amb tot el tema de les incapacitats, tot el tema de quina contingència és aplicable o no. Llavors, aquesta relació
tan estreta que té que haver entre el personal sanitari dels serveis de prevenció i les mútues és que és importantíssima. Perquè de vegades diem, no, és que les mútues per definició diuen que no a tot, no? Bé, de vegades pot ser cert, no? Però deixem-ho en aquest sentit, no? Si, i sempre la discussió, de vegades, no és que la mútua digui sí o no, sinó que són temes mèdics. I aquí és on important aquesta interrelació que ha d'haver entre el personal sanitari dels serveis de prevenció i, en aquest cas, la corresponent mútua que tingui aquell departament o aquell organisme que estigui actuant i que pertanyi a aquest treballador. Per tant, doncs, el que farem per dur a terme aquesta taula rodona, després d'un treball consensuat amb tots els membres amb una antelació total, vull dir, que està tot... Com un comitè. Ho dic perquè... Bé, el que farem és... Més que obrir un torn de paraules i que cada organització sindical o cada membre d'aquesta taula digui la seva, amb el que es podia plantejar, anar per punts concrets. Que d'aquesta manera es veiés què s'opina sobre aquest punt concret, que ja s'ha treballat en el grup, s'ha discutit en aquest grup de treball i... Bé, hi ha hagut els seus tires i afluixar una miqueta, no?, en quant a algunes posicions que hi havia. Ens interessa perquè no sempre tothom té la mateixa opinió de les coses i per això és bo valorar i suposar totes les qüestions que estan en joc. Val? I només a la part final la doctora Puget sí que ens parlarà sobre aquest tema de la relació amb les mútues, que aquest sí que és un tema molt concret i que volem la posició directament d'una mútua en aquest sentit. Val? Molt bé, doncs, llancem la primera pregunta. Llavors, jo diria que les primeres intervencions doncs, podien ser com a màxim de 5 minuts per poder establir i poder faríem una pregunta genèrica. No? Com veieu vosaltres l'objecte d'aquest grup de treball, el fet de reflexionar sobre aquest tema de desenvolupament de la medicina del treball a dins dels nostres serveis de prevenció. Val? Algú vol començar o dic jo? No? Pues començarem pel David. David, de Metges de Catalunya. Hola, molt bones. Se'm sent bé? Bueno, jo primer agrair l'estar convidat en aquesta jornada. El que vaig fer durant aquest cap de setmana és bueno, mirar lo rellevant que... Ara contesto, però sí, faig una prèvia. Lo rellevant que és el treball per la nostra quotidianitat. No? I vaig trobar uns informes de l'OCDE en el qual deien quina era la mitja d'hores que dedicàvem a treballar durant l'any. No? La mitja d'hores a Espanya és de 1.695 hores per any, no? El que he fet és sumar-li els desplaçaments, els itineres, suposant que només tinguéssim una jornada compactada i no la tinguéssim partida, no? Per la qual he sumat 220 hores i em sortia 1.915, i llavors he calculat el tant per cent que passem treballant en un any normal, comptant el temps que dedicaríem a les vacances, que és més enllà del 30% si traiem el temps que estem dormint, suposem que dormim 7 hores cada un de nosaltres, i he calculat el temps de la jornada laboral si excloem el temps que fem de lleure o de vacances, que supera amb escreix el 50%. No? I quan he vist això, dic, ostres, veritablement, quina importància, quina rellevància té la medicina al treball, que és la persona, que són els professionals que s'encarreguen de tindre cura d'un temps que ens afecta amb tal magnitud, no? Amb tal mesura. No? I he estat repassant justament per part del Ministeri de Sanitat i Consum, no? Com definia l'especialitat de medicina del treball, i el que diu és això, que són l'especialitat que s'encarrega de protegir els treballadors davant dels problemes de salut, les malalties i els anys arribats de l'activitat laboral. No? Llegint tot això, jo soc metge de família, no soc metge del treball, em deia, ostres, quina rellevància té la medicina de família, molt menor de la que tindria que tindre, però quina rellevància que té dintre l'esfera pública i com és possible que la medicina del treball no tingui una rellevància equiparable o de la mateixa magnitud.
perquè en definitiva la implicació de la feina sobre la nostra salut serà brutal i tots ho sabem, per la qual la primera reflexió és, ostres, redefinim tots els models per donar-li el valor que té la medicina de salut, la medicina del treball, no? I bueno, aquesta és la meva primera aproximació a la importància, al perquè de que forméssim un grup per parlar de la medicina del treball. Molt bé, doncs moltes gràcies. Anna López, de l'UGT. Hola, bon dia a tots. Primer de tot, molt agraïda per la invitació que ha fet a la nostra sindicat, al nostre sindicat, i després dir a tothom que al començament d'aquesta jornada m'ha fet la pregunta que ha fet el senyor Xavier ha sigut què opinaven nosaltres de com era, què opinaven o quina nota li donaríem a medicina del treball, no? O a vigilància de la salut. I algunes companyes han començat que han sigut molt optimistes, amb un 7, amb un 8, anem baixant, un 6, i quan ha arribat a mi li dic un 5. M'ha dit, ui, home, tant, sembla que és una miqueta més. Però després m'he quedat més tranquil·la perquè n'hi havia companyes a la sala o companys que han baixat la meva nota. O sigui, doncs, jo estic a la meitat, no? No estic ni a dalt de tot ni amunt de baix. Llavors, això què vol dir? Que quan nosaltres vam començar a fer aquest grup, com ha dit el senyor Francesc, teníem un objectiu i l'objectiu comú era que tots els treballadors que depenen de l'administració pública, que són més de 70.000, són els que hem de donar cobertura en vigilància a la salut. I si hi havia un 5, això vol dir que no estaven ben fetes les coses. Hi haurien coses que s'havien d'augmentar o fer millor. Perquè jo crec i penso que els treballadors que estem donant, com deia molt bé abans el nostre ponent, que estem a pateres o que estem a les trinxeres, són els que hem de donar i és els que estem, hem d'estar convençuts dels que estem donant el treball i el que fem. Què passa amb això? Que nosaltres, quan comencem a treballar, el que passa és que no, quan anem a optar en un lloc de treball, no es pregunten mai el lloc de treball què farem, ni si estarà ben modulat, si no, sinó simplement diuen tu has de fer aquesta feina i ja està. Llavors, això el que comporta és que quan estem anys treballant i fent uns treballs repetitius, al final, què passa? Que emmalaltim. I aquesta malaltia pot ser que sigui professional o no. Però segur que si des de la primera vegada haguessin unes mesures que poguessin dir que aquestes repeticions o aquest treball que estem fent no seria del tot sobreindicat o contraindicat, a la millor, quan tinguessis una edat de 50-60 anys, pues no tindrien aquesta malaltia. O sí, però jo penso que això és on hem de treballar. Per això, quan vam formar aquest grup per parlar de tot això, hem de consensuar tot això amb totes les components d'aquesta taula, perquè el treballador és el més important, és el que hem de tenir en compte i és el que actualment és el que menys tenim en compte. Per què? Perquè estem treballant amb gent, sí, però no la tenim en compte a l'hora de la vigilància de la salut. Per això, moltes de les malalties que actualment estan no haurien de ser si en un primer moment s'hagués posat un límit a tot això. Un límit que actualment no hi és. I això és una opinió que crec que molt de la gent que està aquí compartirà, perquè aquest límit on està? Aquest límit no està, és que simplement no està, perquè el treballador el que necessita és l'acompanyament i l'assessorament i dir les coses que pot i no pot fer. I actualment jo crec que no s'està fent. Per això aquest grup pensem que estaria bé i que a veure si arribem tots junts a formar una cosa que sigués bo pel treballador, perquè actualment no hi és. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies.
Bé, passem aquí a l'esquerra. Bé, gràcies, Francí. Dues prèvies molt breus que tinc necessitat de fer perquè tota l'estona parlem de la medicina del treball com a disciplina, i és com es diu, però darrere de la medicina del treball hi ha metges, però també hi ha infermers, també hi ha infermeres, i val la pena que ho tinguem en compte, i això també ho hem viscut al grup, i per tant, quan sentiu a partir de la medicina del treball, sisplau, poseu dos cares i dos professions. La segona és que no representaré el que penso a nivell professional o personal, sinó traslladaré l'experiència que m'ha extret del treball d'equip, i per tant vull donar les gràcies a la Núria, a la Montse, a la Meritxell, a la Sílvia, a la Mireia, a l'Anna, que sense haver provat tot això que explicarem, que no és teoria sinó és pràctica, sense haver-nos equivocat moltes vegades, i el que ens queda, doncs no podríem traslladar el que a partir d'ara traslladarem. Per tant, aquestes són les dues prèvies, i com a experiència de grup, que és la pregunta que ens feies, portem 2 anys treballant, sembla molt per fer un document, la veritat, però a darrere hi ha molta experiència, val a dir que hem trencat una vegada el grup, i hem estat un temps sense reunir-nos perquè hi havia diferències que semblaven insalvables, però això ens ha construït un procés amb el que ara jo crec que estem en una dinàmica de treball molt positiva. Per què? Perquè combinem l'experiència pràctica amb la teoria, combinem les mirades de diferents departaments, perquè són diferents col·lectius i per tant són diferents realitats, i encara que tots som sanitaris, doncs tenim mirades diferents i val la pena perquè això és enriquidor. Per tant, aquesta és l'experiència que puc aportar del grup durant aquests 2 anys. Molt bé, moltes gràcies. I ara passem la paraula a la Marta Mallals, de IAC. Hola, bon dia. Bueno, jo comentava que el grup de treball hi vaig entrar més tard. Primer hi havia l'Àngel, que em va traspassar la feina a mi. I el grup de treball aquest és interessant. Hem arribat a consensuar moltes posicions, bueno, des de l'experiència i així. Però el que nosaltres, almenys des de la part sindical, el que sí que trobem molt és l'administració. L'administració s'ho creu això, perquè una cosa és fer el grup de treball, anar a el que és medicina del treball laboral, però després ens trobarem el dia de demà a la pràctica, si és que veritablement se ho creu l'administració, si posarà totes les eines materials i humanes per desenvolupar-ho. Perquè la normativa és la que és, si la volem canviar, l'hem de canviar, però de moment s'ha de complir. I el que sí que ens trobem a la pràctica és que moltes coses de la medicina del treball amb la llei no es compleixen en molts organismes. Falta d'eines, falta d'interès, tal com ha dit el representant abans, el que havia parlat, doncs falta de lideratge, del que sigui. Però sí que ens trobem amb això. Ara, com a començament, sí que la nostra experiència és positiva perquè anem consensuant, però que falta molt tema a fer. Que la medicina del treball és una inversió, no mai és una despesa, encara que ho pot semblar al començament, a la llarga és una inversió per tots, i el que s'ha de és humanitzar la feina, i el que ens trobem moltes vegades a la feina és que es deshumanitza. Llavors això d'aquí sí que, sobretot pels càrrecs intermitjos, pels lideratges, sí que s'ha de tindre molt en compte, no tenen en compte el treballador, no van, per exemple, si s'ha de fer una avaluació de riscos i s'ha d'anar pues, al lloc de treball, pues, quan s'ha fet una obra nova, quan s'ha fet una remodelació, no s'hi va, no es té en compte, a molts llocs, no dic a tots, però sí que s'hauria de tindre en compte el treballador i la seva experiència després d'una malaltia i com està aquest lloc de treball. I això d'aquí, el grup de treball és una cosa, però a mi el que em preocupa és el dia de demà la posada en pràctica. Res més. Bé, moltíssimes gràcies. I finalment, Miquel Àngel Merino, de Comissions Obreres. Gràcies, Francesc. Penso que junt amb tu som els únics que no som del RAM, no som metges del treball. Jo sóc un enginyer I en el món de la prevenció. I ens deixen estar i tot. No. I ens deixen, de vegades hi ha alguna cosa i tot. No? és interessant, penso jo, posar en valor, no, aquest fet també, no, que bueno, d'alguna manera la medicina del treball té una característica de treball molt aïllada, no? I després suposo que tindrem oportunitat de poder parlar del tema, no? Però el que hagi altres professionals també que puguem intervindre en el tema, jo penso que és una qüestió, pues, d'anar promulgant, no?
vam entrar en el grup de treball, que era la pregunta que ens feies, doncs per una necessitat, no? les auditories, la segona volta de les auditories de la Generalitat, doncs tenia molts ítems, moltes no conformitats, algunes de molt greus, i era precisament la vigilància de la salut, el conjunt d'ítems que pitjor parats sortien, no? Davant d'això, a fer la primera lectura de les auditories, doncs van decidir doncs promoure aquest grup de treball i posar-los en marxa, no? És una feina molt complicada. Estem en un terreny molt, no dispers, però sí que tenen moltes mirades, primer, amb una normativa que tampoc és gaire clara, no? Hi ha molts marcs conceptuals, molts principis generals que després a la pràctica ens costa d'arribar a donar-li forma, i jo penso que el repte que és molt interessant és en el que estem, no? Arribar a un punt d'equilibri, no? Entre aquest marc conceptual i de principi general i poder-lo plasmar d'una manera pràctica al document. No és fàcil. Com tu dius, portem temps, igual estem algun mes, no hauria de ser així, però bueno, és producte del que estem manipulant, no? Que és una qüestió complexa. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per les opinions que amb franquesa s'han expressat aquí, no? I agafant una miqueta aquesta darrera intervenció de Miquel Àngel, no? Sí, el que queda clar és que quan nosaltres vam iniciar tot aquest treball, clar, un podia pensar, ja tenim un real decret, no?, que regula aquesta qüestió, doncs apliqui-se, no?, i no cal discutir massa, no?, però clar, entenem que aquest real decret primer és de mínims, i per tant vol dir que hem d'anar més enllà, i per altra, el que hem de veure és com adequem el que es diu en aquest real decret a la realitat també del que és la nostra administració. Que hem de pensar que nosaltres, quan sentia la conferència abans, es parlava d'empreses de més de 400 treballadors. Però és que això és res. Nosaltres estem parlant d'una empresa de 165.000 treballadors. Vull dir que això són números siderals, no? Vull dir, anava a dir galàctics, però no sé si parlava de galàctics en aquest moment, però enteneu, no? La magnitud és clar, i a més amb una dispersió geogràfica impressionant, eh? I de vegades departaments com ensenyament que estan a tot arreu, a l'ICS que estan a tot arreu, vull dir que compta amb això que no és traslladar de dir 2.000 treballadors, un metge, una unitat bàsica de salut i ja hem acabat el bròquil, no? Vull dir, ja estem parlant de com ho adaptem això a la nostra realitat, tant quantitativa, qualitativa i també de dispersió geogràfica, no? Bé, en el grup de treball hem discutit moltes coses, eh? Vull dir que hem discutit, hem debatut moltes coses i discutit també de vegades, perquè no, eh? Una discussió, diríem, civilitzada, sense cap problema, perquè és normal que passi d'aquesta manera. Doncs anem a començar amb alguns temes concrets, eh? Per exemple, un dels temes que s'ha generat serien, i que també va sortir això a l'auditoria, era el tema del contingut dels exàmens de salut. El contingut dels exàmens de salut. Què passa aquí? Què és el que ens hem trobat, no? I cap a on hauríem d'anar? Sembla que sigui una qüestió molt senzilla, poc complicada, però veureu que aquí hi ha criteris per tots els gustos, no? Llavors, què us sembla si comencem a parlar sobre això, sobre el contingut dels exàmens de salut? Qui vol començar a parlar sobre aquest tema? Dic, començo ara per l'esquerra i així deixem pel final, i així anem repartim les càrregues. En aquest cas, Miquel Àngel. Primer de tot cal dir que el francès ens ho posa difícil. Molt bé. És el que toca. Perquè ens ha fet ja dos canvis de les regles del joc. Sí. Hi ha un en directe. En vivo i en directe. Aquest ja és en directe, però està molt bé. No? Teníem, diguem-ne, un guió
i fa molt bé perquè se l'està saltant. Reconeixements mèdics. Contingut. El contingut d'aquests, no? A veure, són totalment rutinaris. O sigui, estem generalitzant, evidentment, segur que trobem casos i experiències que dirien al contrari, no? Però si generalitzem, estem encara en reconeixements mèdics de caràcter rutinari i amb poca vàlua preventiva. Jo seria una mica el resum que faria, no? I penso que estem posant molts diners en aquests reconeixements mèdics, no? Que no són específics del nostre lloc de treball, i el podríem dedicar a altres qüestions, com és la salut de l'organització, elements que avui en dia ajudarien precisament a que millorés tot, no? No només la salut individual, sinó també la col·lectiva, no? I en aquest sentit ens hem de dotar de protocols i d'instruments que facin que siguin més sensibles i més específics, no als riscos, als factors de risc que s'estan generant en les diferents llocs de treball, no? I siguin capaços de detectar les alteracions de salut de manera precoç i reversible, no? que és l'ideal, no? Avui en dia tenim un tipus de protocol i de forma de funcionar d'aquest reconeixement mèdic que bàsicament van gairebé, no? al line, no? I no a detectar aquest factor de risc i com evoluciona en el temps amb indicadors, no? En definitiva, hauríem de ser capaços, no? De fer el salt, no? D'aquest reconeixement amb poc rutinari i amb poca vàlua, diguem-ne, preventiva, a començar a donar-nos d'elements, instruments específics que permetin aquesta detecció precoç i, per tant, reversible de les alteracions de salut. Molt bé, interessant, aquest tema. Marta. Jo penso que els reconeixements de salut, des de l'ho han de ser cada un amb la seva idiosincràsia, i cada metge i cada servei, doncs, farà el que cregui convenient i demanarà les proves que entenc que ha de demanar, no? Però sí que s'ha de tindre en compte aquests reconeixements, on se fan, en quin tipus d'empresa, quin tipus de riscos que hi ha, i en funció d'això, adaptar-ho. Jo sí que penso que són importants. Penso que avui en dia es fa també una cosa molt rutinària, l'analítica, l'electro, l'espirometria, es pot fer una cosa, però moltes vegades no s'incideix, segons en quins llocs, amb l'específic d'aquell reconeixement. I això d'aquí sí que es perd, sigui per falta de material, per falta de recursos humans, per lo que sigui, perquè la gent no hi creu i no hi vol anar tampoc, i t'hi trobes amb molta... però vamos, que sí que és un tema important i que s'hi hauria d'anar i que l'empresa s'hi hauria d'involucrar molt més. Ramona? Bé, tema de contingut, crec que hi ha tres principis bàsics molt clars. El primer és que en medicina, en qualsevol especialitat i també en medicina del treball, només trobes allò que prèviament busques. O sigui que és fonamental saber què estàs buscant amb aquell grup de treballadors, amb aquell treballador, i això ha d'estar escrit. Al meu entendre, després hi ha una adaptació individual segons la problemàtica, però una forma de fer un checklist fàcil és: vostè els seus col·lectius els té estructurats? Sí. Té una guia de bona praxis on explica quines exploracions farà i quines preguntes farà i quins qüestionaris passaran i quines proves analítiques faran? Si això està ben determinat, és més senzill fer l'avaluació d'aquesta qualitat, però cal determinar molt bé què busquem, perquè si no, no trobarem res. Moltes vegades aquesta rutina o aquesta manca d'especificitat ve d'aquí, perquè és molt més còmode. I sobretot també si ho contractes externament, és molt difícil explicar la idiosincràsia de tots els col·lectius a un SPA. O sigui, crec que això després anirem a les modalitats, però centrant en el contingut, no és tan complex fer-ho bé, perquè això està determinat per una guia de bona praxis que ha de tenir cada departament i que es pot compartir, que aquest és l'avantatge, no? O sigui, tampoc cal que tothom elabori de cada col·lectiu una guia de bona praxis, sinó que es pot fer un consens de les societats científiques. I abans el ponent inicial parlava dels stakeholders. És que aquí els stakeholders els tenim a casa, perquè
amb aquests 180.000 treballadors, doncs podem veure aquest col·lectiu qui el coneix millor, no? Per tant, no és tan complex fer-ho, es pot escriure la guia de bona praxis, el treballador l'ha de saber, quan ve ha de saber què li farem i per a què, què en farem dels resultats i com interpretarem el que trobarem. I sobretot tenim clar que si això no tenim una bona guia, és com anar a una ciutat sense plànol, que potser trobarem la catedral però ens costarà bastant més. Molt bé, moltes gràcies. Anna? Sí. A veure, sí que és veritat que tots els continguts de l'examen de salut són molt rutinaris. Estic d'acord amb els meus companys de que són molt, molt rutinaris. Haurien de ser més específics, sobretot a segons quines categories professionals, perquè, aunque diguem que, per exemple, en un hospital farem la mateixa revisió a tots els treballadors, pues no, perquè des de començant de la gent de manteniment que està posant tuercas i tornillos al que està el metge que està passant consulta, doncs no és el mateix, o el que està en un quiròfan o el que està en ensenyament que està donant classes. Llavors, els exàmens de salut jo crec que haurien de ser molt específics a cada categoria i sobretot consultar amb el treballador, consultar quins coses fa, com les fa, quins moviments fa, què és el que està fent diàriament, quina rutina fa, els problemes de salut que poden tenir, tant ergonòmics com biològics com físics, i això no és la pregunta. Això tu entres a una consulta, te fan l'examen de salut i surts i ja està. I després, quan te'n donen el resultat, pues te posa apte o no apte. I com a molt te poden posar apte condicionat. Condicionat de què? O estàs apte o no estàs apte, però un apte condicionat què vol dir? O sigui, la gent diu, si és que m'han condicionat que no puc agafar més de 3 quilos de pes. Però a on no pots agafar 3 quilos de pes si estàs mobilitzant malalts que pesen 150 quilos? O sigui, i llavors 150 i 80, sí, quan estàs a les unitats de malalts mòrbids, sí. I si no, pues, com a mínim 80 sí que són, a no ser que estiguis a pediatria, que llavors no, a pediatria no, evidentment. Però també n'hi ha nens de pediatria amb 16 anys que pesen més que jo i me deixen més que jo, també. Llavors, el que me vull dir amb això és que haurien de tenir més en compte els que són els exàmens de salut, però molt concrets amb les distintes gent que n'hi ha amb els serveis. Perquè si no ho fem així, difícilment podem arribar a tenir un examen de salut com n'hauria de ser. Això és la meva opinió. Molt bé. I finalment, David? Bueno, jo el principi clar és tindre clar d'on partim, de l'avaluació dels riscos dels llocs de treball. Sobre aquesta avaluació, diferenciar el que pot entendre la gent, la població a atendre entre el que és confort, que són aquestes mesures de complaença o no, o aquestes mesures que hem de estudiar per saber com estan vinculades, com estan lligades amb els llocs de treball, que és el que tendeix a passar moltes vegades, que la gent va als exàmens de salut per això, per buscar alguna cosa que es podria fer encara que no treballés a un lloc específic de feina, no? I és pues fer aquest trencament, no? Tindre clar que la salut en el treball té unes perspectives, té unes coses que s'han d'acotar i que ens hem de cenyir tan sols en aquestes, no? I que la gent entengui lo rellevant, lo important de fer un bon control d'aquests moduladors de salut, no? Quan tinguem això clar, pues els reconeixements de salut, naturalment, l'únic que s'han de fer és protocolitzar-los de forma clara per cada un dels llocs de treball i implementar-los de forma sistemàtica. Això el que ens donarà segurament és molta feina per fer aquests protocols, per fer unes avaluacions correctes de cada un dels llocs de treball, però donarà molta satisfacció a les persones que els estem fent perquè tindran una valoració real del com s'enfrontaran i quins són els riscos que tenen els llocs de treball que desenvoluparan. I una altra cosa molt, molt important és el canvi d'aquests reconeixements, tant per el període d'evolució de les persones amb les tasques que realitzen, vinculat a la longevitat, però també a la dificultat o al canvi del joc de treball, i després a l'especial sensibilitat
que en un moment determinat poden tindre els treballadors, pues, per causes diverses, que també fa que naturalment aquests reconeixements de salut s'hagin de modificar de forma substancial. Molt bé, doncs una miqueta la posició del grup. Hem detectat el problema. El problema moltes vegades és que pels treballadors no són atractius els exàmens de salut. I de vegades això es manifesta, no? I les raons poden estar entre que són molt genèrics i, evidentment, si un examen de salut és molt genèric, tens altres mitjans perquè d'alguna manera els puguin fer. O si l'examen de salut, com plantejava l'Anna López, ha d'acabar amb un apte o un no apte o un apte condicionat, això crea alarmes, no? en els treballadors a l'hora de dir si ho acceptarem o no ho acceptarem. Clar, un altre tema que va sorgir en quant als exàmens de salut i que sempre es discuteix molt de que no podem arribar a tots els treballadors perquè, bueno, som una plantilla molt, molt important, no? I de vegades no hi ha prou recursos, ja no dels nostres serveis de prevenció, sinó en el país per poder arribar a tots els treballadors i ofertar-los l'examen de salut, no? Llavors, clar, una de les idees que es plantejava aquí també era el tema de la freqüència dels exàmens de salut. Clar, hi ha departaments que estem acostumats que ens el facin cada any. I de vegades un es planteja, és això necessari que a mi cada any, per la meva activitat, pels riscos als que estic exposat, en tinguin que fer un examen de salut cada any? És una pregunta per reflexionar, perquè llavors això va molt lligat amb el que ha sortit aquí, el tema dels protocols, no? Els protocols mèdics en funció del risc al que està exposat un treballador et dirà quina freqüència ha de tenir l'examen de salut, si ha de ser cada any, cada dos anys o cada quatre anys. I això són elements que, perquè de vegades si ho posem tot en un mateix calaix, doncs podem arribar a conclusions errònies, eh? Com us fixeu, aquí hi ha molts elements a tenir en compte. Clar, també un dels elements que s'havien posat sobre la taula, i espero en aquest cas no sortir-me del guió, tal com deia en Miquel Àngel, és el tema de que sabem que el principi general és que la vigilància de la salut és un dret dels treballadors i un deure per l'empresa. O sigui, no és un deure pel treballador passar un examen de salut i no és un dret que tingui l'empresari de dir oferirà o no oferirà exàmens de salut als treballadors. Llavors, amb aquest principi general de drets i deures surt el tema de la voluntarietat dels exàmens de salut. Clar, podem anar més enllà del que diu l'article 22 sobre aquest tema? Hi haurien algunes fórmules de, sense obligar un treballador de manera genèrica, no?, a passar un examen de salut, però a tenir informació sobre la salut d'aquest treballador? Aquests són elements que s'han posat sobre la taula, també. Per tant, m'agradaria ara que opinéssim sobre això. David? Sí, bueno, com us heu comentat, jo soc metge de família. Sabeu el tant per cent de població que va al seu referent mèdic o infermeria de família? És altíssim. Estem parlant de que el 65-70% de la població requereix serveis de salut en algun moment, cada any, en algun moment de l'any en el qual està vivint, no? Si faig paral·lelisme, per mi és fàcil, s'estableix un vincle de confiança i una necessitat, tothom vol estar en bona salut, tothom vol gaudir de bona salut, no? Per la qual cosa el que fa és requerir els serveis d'aquella persona amb la qual té confiança i que crec que el pot ajudar a tindre gaudir d'aquesta salut. Si miro això amb els metges del treball, segurament, i les infermeres del treball, segurament em sorprendré, no sé quina és la dada del tant per cent de companys, de treballadors que van a mirar, que van als serveis. El ponent, el Pla de Vall, ens comentava, doncs, que igual era un 30%, no?, de les persones que hi anaven, no? Però clar, la distància és abismal, no?
per trencar aquesta distància, la paraula clau és la confiança, és entendre que el treballador s'està fent un bon servei quan acudeix a un servei de vigilància, que trobarà una persona que el tractarà de la forma que ell vol ser tractada com a treballador amb l'especificitat del seu lloc de treball i que tindrà la sensació que hi ha una independència total entre la tasca que faran aquests professionals, ja sigui la metgessa o la infermera de treball, amb l'empresa que l'està contractant, no? I que l'únic que traurà serà profit per poder desenvolupar la seva tasca laboral i ell es veurà recolzat, no? A nivell de quines són les pràctiques amb bona salut que pot realitzar. I per mi la clau va per aquí, en el qual jo creï un vincle de confiança i sàpiga que és independència, la reticència que hi ha actualment de molts companys i moltes companyes, fins i tot de dir que estan embarassades, doncs desapareixerà, perquè les pors es diluiran. Molt bé. Anna? Sí, a veure, els exàmens de salut han de ser voluntaris, no han de ser voluntaris? Jo penso que sempre han de ser voluntaris perquè sempre s'ha de preservar la intimitat o el que vol fer el treballador a l'última hora, no? Però és un dret? Sí, és un dret que tenim tots els treballadors de fer-lo. Obligació no, perquè tot el que és obligació llavors no s'agrada perquè t'estan imposant, no? Llavors, és un dret que tenim i hem de fer ús d'aquest dret, penso jo. Els exàmens de salut haurien de ser sempre un dret o una obligació? Un dret sempre. Obligació? Obligació no, però sí que és veritat que si tu parles amb la gent i li dius el que té de bo fer-se aquest examen, segur que acaben fer-lo. El que passa és que moltes de vegades no tenen aquesta informació. Al no tenir aquesta informació, doncs jo no tinc ganes, jo passo, és igual, jo ja me'n vaig al meu metge de capçalera o al meu metge de família. Llavors, aquest és el problema, la manca d'informació que a vegades tenim, o que també, com ha dit abans el senyor Francesc, que hem de fer l'examen de salut cada any, cada 2 anys, cada 3 anys, pues depèn del lloc de treball, com tu molt bé has dit, depèn del protocol, però cada 5 anys tampoc. I és el que està passant actualment amb moltes empreses, que fan una revisió un any i després cada 4 o 5 anys no te torna a trucar, no? Ni a dir, escolta, que has de fer la teva revisió. Llavors la gent perd l'interès. Perquè si és una cosa rutinària que tu l'has de fer cada any o cada any i mig o cada 2 anys, tu ja saps que has de fer-la, però si te diuen, mira, és que estàs bé i per al teu lloc de treball no fa falta que la tornis a fer fins a 5 anys, doncs ja és que no tens interès. Per això jo crec que hauria de ser una miqueta més metòdic en això. I llavors, si els exàmens se fan més sovint, seria millor per tots. Jo penso que seria i que els treballadors estarien més encaminats a fer-la i no dirien mai que no. I actualment hi ha molts treballadors que passen de fer-se les revisions de salut en moltes empreses. Molt bé. Bé, dues coses. Periodicitat, que és una de les preguntes que s'ha formulat. Entenem que hi ha una periodicitat per col·lectiu funció, que una vegada més està posada a la guia de bona praxis i per tant la gent sap quan serà convocada, i després hi ha una periodicitat personal, o sigui, no només per col·lectiu et pot tocar cada 2 anys, però tu a nivell personal pots necessitar que aquesta vigilància de la salut sigui mensual o setmanal, la que sigui. Si l'explica el treballador sap per què està fent aquest seguiment i aquest seguiment dona un resultat. Per tant, no podem fer aquesta generalització cada any, cada 2 per tothom, no. Sempre acaba sent així perquè cafè per tots sempre és molt més còmode, no? O sigui, si no hi hem de dedicar-nos a pensar, doncs diem aquí com fem els exàmens de salut, doncs a l'abril de l'any de cada any, doncs fantàstic, però això és fàcil de programar, però és molt poc efectiu. Què és més complicat? Doncs quants col·lectius tinc? Pam, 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 en tinc 18, doncs cada un una periodicitat diferent. I quin és periodicitats individuals tinc, quines persones tinc que necessiten una vigilància molt més propera, pues en tinc 1.000 persones, pues evidentment clar, això una vegada més necessita una molt bona planificació i uns molts bons recursos. Aquest és crec que un tema bastant senzill de decidir, complex de gestionar.
L'altre, i que a més ja parlant del grup, perquè també és el nostre compromís aquí amb tots vosaltres, una de les coses on hem debatut més i hem, i diria quasi confrontat, és el tema de l'obligatorietat. Per tant, jo crec que avui tenim una oportunitat tots junts de sortir d'aquí amb un compromís. I és que quan sentim la paraula obligatorietat no estem pensant d'imposició o no estem pensant de mala praxis, no estem pensant de discriminació, no estem pensant que d'aquella obligatorietat hi haurà una exclusió de l'organització. Ho dic perquè quan veiem la paraula obligatorietat, davant tenim el fantasma de que darrere hi ha una cosa que es diu mal praxis. I quan es fa mala praxis, el problema és un altre, no s'està fent obligatorietat. O sigui que quan si es fa discriminació, si hi ha una exclusió del seu lloc, si es fa d'una forma imposada, si hi ha un tema persecutori que jo no nego que en algun lloc de la Generalitat hagi passat algun dia, jo no ho nego, però quan passa això, que tinguem clar que això es diu mala praxis i que la mala praxis és una persecució del professional i dels que col·laboren. Perquè si no agafem aquests llocs amb experiències que potser ens han explicat o les hem viscut, ens les hem quedat i aleshores sentim obligatori i fugim com si fugíssim del dimoni. Obligatorietat és una altra història, al nostre entendre, molt diferent. Obligatorietat és que quan vostè té una exposició que li pot donar com a conseqüència una malaltia professional, vostè ha d'entendre que això és útil per vostè i li donarà eines perquè aquella malaltia professional d'aquí 15 anys no li doni un trastorn. I aquesta és la idea que hem de saber explicar. O quan aquesta situació pugui provocar un risc a tercers, on realment, avalat per la llei de sanitat, aquella persona que pot tenir una conseqüència negativa per tercers i pot estar en un procés psiquiàtric de negació de la malaltia, tenim l'obligació d'explicar que el bé comú en aquell moment justificat, parlat, debatut, el que calgui, és un benefici per la persona i per tothom. Si som capaços d'explicar això, jo crec que el tema de l'obligatorietat es desgruna. Si obligatorietat torna a ser persecució, exclusió, imposició, estarem al punt de fa 2 anys, que és no acceptem obligatorietat. I en aquest sentit feu un esment, i així també ho hem explicat al grup, de que a Salut tenim col·lectius obligatoris i que jo recordi en cap cas hi ha hagut ni exclusió, ni persecució, ni malestar. I hi ha un consens amb tots els sindicats de que aquells col·lectius són obligatoris i és un benefici, les persones s'hi presten clarament. Una altra cosa és que després una de les persones obligatòries renunciï i llavors estudia com es fa. I evidentment tampoc és de forma persecutòria, sinó per la via del convenciment. Per tant, jo crec que el tema de l'obligatorietat, atès que és un dels temes més crítics d'aquest document, val la pena que avui que tenim més consens a la sala sortim d'aquí potser amb una idea que entre tots la puguem construir. Molt bé. Marta? Sí. Bé, a veure, nosaltres la voluntarietat, que és un dret, sí, una obligació, l'obligació ja també ens la marca, és que tot ens ho marca la llei, la voluntarietat ens ho marca la llei i l'obligació també. Ja diu quins col·lectius és obligat. Nosaltres l'únic que demanem és complir la llei. Que la volem, que no ens agrade, la canviem. Anem als estaments que hi ha i la canviem. Però de moment la llei i la interpretació de la llei és aquesta. És la voluntarietat dels exàmens de salut i la obligatorietat per uns altres. I amb això d'aquí hi ha el consens. Llavors, sí que és cert que depèn de la idiosincràsia també de cada malaltia, de cada professional que han tingut, pues és també la comunicació. La comunicació és una eina molt important. La comunicació no se sap comunicar ni als treballadors el per què, i si aquell treballador en la comunicació tu li dius les coses i ell accepta perquè li ha sabut comunicar i no va en contra d'ell, doncs, bueno, és voluntari, doncs al final ja anirà, però no deixa de ser voluntari. Llavors jo la llei sempre dic o la iguales o la millores, però no la perjudiquis, no ha de ser inferior. No vull dir que sigui inferior, però és que ja ens ho marca, la voluntarietat i obligatorietat per segons quins col·lectius, i a partir d'allí és qüestió de canviar la llei. No crec que nosaltres, no tenim tampoc les eines ni res per poder canviar, han de ser els altres estaments, i llavors allí hi haurà el consens dels que hi hagi de ser. Molt bé. Miquel Àngel? Sí. Com heu vist,
possiblement sigui el, un dels punts crítics, no, del grup de treball, no? I com deia la Ramona, això és un bon fòrum per recollir també altres opinions, no? Nosaltres pensem que es va produir va haver un punt d'inflexió que va ser la llei de previsors laborals. L'article 22 va trencar, diguem-ne, a la tendència a la normativa anterior, no? Predemocràtica, que establia, doncs, uns controls de salut obligatoris a les empreses, també molt rutinaris i amb poca eficàcia preventiva. Però el 22B va dir, escolta, el principi inspirador de la vigilància de la salut ha de ser la voluntarietat, condicionada en alguns casos. Però, no? I penso que estem en aquest debat obligació-voluntarietat precisament per l'inèrcia que portem tots, d'allò que hi havia abans, no? I sí que hem de fer aquest canvi, no? La voluntarietat ha de ser el dret general inspirador, no absolut, no? I és potser és aquest absolut, no? Aquest no absolut, perdó, com el matisem, no? I el 22 de la llei de previsió de riscos laborals no diu altra cosa que no digui la directiva mare en la qual s'inspira i que desenvolupa, per tant, no és discutible, no? La voluntarietat és així, no? I sí que és, diguem-ne, la evolució de la societat i també com vagin canviant els criteris dels diferents tribunals els que ens han d'orientar en aquests aspectes, no? A mi m'agrada molt, doncs, sentències que han arribat, diguem-ne, a tot el recorregut jurídic que podien, que estableixen com tres criteris, no? Que ha de ser un criteri per fer obligatori un reconeixement mèdic, la vigilància de la salut, perdó, doncs un criteri de proporcionalitat al risc, seria el primer, no? I que no hi hagi alternatives, que les proves siguin indispensables i també que hi hagi un interès de col·lectivitat, no? Que expressi aquesta necessitat de que sigui obligatori. No? I aquí a la Generalitat tenim experiències, hi ha col·lectius que el Comitè de Seguretat i Salut ha decidit que s'havien de fer, doncs, la vigilància de la salut de manera obligatòria. I s'ha parlat, s'ha arribat a un consens i tothom està d'acord i s'ha tirat endavant. O sigui, aquests serien per mi els principis inspiradors, no? Sí que és veritat que ens trobem amb paradoxes i sobretot en les sentències que van sortint darrerament, no? Hi ha, bueno, doncs, col·lectius com poden ser els conductors d'autobusos o d'altres que no estan submesos a aquesta vigilància de la salut obligatòria, no? I ara, bueno, d'aquests dies acaba de sortir una sentència del Suprem que diu que els vigilants de seguretat sí que l'han de tenir, no? Llavors, com veieu, és un tema molt maleable, no? Però penso que el punt de trobada és aquest que jo deia, no? Doncs, si hi ha un interès de la col·lectivitat, no? Que és consensuat, doncs no ha d'haver-hi problema. Molt bé. Bueno, penso que s'han dit coses molt, molt, molt interessants, no? En quant a aquest aspecte. Especialment jo m'he anotat el que el David deia, el tema de crear aquest vincle de confiança, no? Que una cosa és l'obligatorietat, en el sentit que agafem aquest terme, no? però si hi ha confiança, llavors d'alguna manera hi ha un accepte la bondat o no de l'examen de salut, no? També el tema, i això ha sortit a la conferència, sobre informar en els treballadors, no? Com es ven això? Quan als treballadors se'ls ofereix els exàmens de salut, doncs poder hem de treure totes aquestes reserves mentals que tenim tots, no? De que es mal utilitzarà, la mala praxi, en fi, tot el que s'ha comentat, perquè estem parlant de que qui fa aquests exàmens de salut són professionals i tenen uns principis per actuar. Per tant, llavors, de vegades aquestes sospites o dubtes són més de l'ambient que es pot respirar que del que realment hi ha. Es parlava de canviar la llei. Bé, això sempre s'està a temps, però penso que el tema seria entendre el que ja ens diu la llei, no? En aquest sentit. Llavors, és aplicar, no? el que tenim en aquesta llei, respectant aquest
aquest, diríem, principi de la voluntarietat, no? Però passar-ho en aquest convenciment de la utilitat de fer-ho. Vull dir, i això ajudaria molt al punt que havíem fet anteriorment, que hem parlat anteriorment, que era el tema del contingut dels exàmens de salut, no? Si el contingut es veu que d'alguna manera hi ha un valor afegit per al treballador, doncs li serà molt més fàcil acceptar-ho o no en aquest sentit. Bé, lligat amb tot això, sobretot recollint el tema que s'ha tret aquí sobre la taula del vincle de confiança, entraríem en el tema del model. El model de... En general, el model que tenim nosaltres de serveis de prevenció, com tots els d'aquesta sala coneixeu, i si no coneixeu, quasi bé tots el coneixeu, és un model de serveis de prevenció departamentals, i l'ICS, que té el seu propi servei de prevenció amb l'estructura interna que cadascun d'aquests serveis pugui tenir. Per tant, seguim l'esquema departamental. Clar, quan nosaltres hem plantejat aquest model, que és el que està vigent, això no vol dir que en un futur això es pugui canviar, veiem que la majoria de departaments, el que serien les disciplines anomenades tècniques, es tenen assumides amb recursos propis. O sigui, poques activitats de les disciplines que no siguin, o sigui, de les disciplines tècniques, es contracten a serveis de prevenció aliens. Sí que puntualment es poden contractar algunes actuacions, no? Algunes qüestions, o bé l'elaboració d'alguns plans d'emergència, en fi, però en general s'assumeixen com a pròpies les disciplines tècniques. El que ens trobem és amb la disciplina de medicina del treball, que veurem aquí, hi ha no tots els departaments, però hi ha molts departaments que tenen personal mèdic o personal sanitari, més que mèdic, personal sanitari. Alguns departaments han creat, d'acord amb la normativa, unitats bàsiques de salut, seguint els criteris, no?, del que marca el Real Decret en aquest sentit. Però també de vegades hi ha departaments que han fet un sistema mixt. És a dir, tenen personal mèdic que poden assumir determinades activitats amb aquest personal mèdic, amb personal sanitari, amb aquestes unitats bàsiques de salut, però en canvi en el territori, especialment quan se surt del que seria Barcelona ciutat, no? Doncs hem d'anar a contractar serveis de prevenció aliens. No? Clar, llavors, aquí, amb la reflexió aquesta, dèiem cap a quin model hauríem d'anar, o inclús podíem ser més originals a l'hora d'establir un model diferenciat, encara que fos, i em miro a la gent de treball, encara que fos d'alguna manera trencant aquest model de serveis de prevenció departamental. Un tema interessant, eh? Qui li toca començar ara? Qui vol començar? Tu mateix? Sí, va, sí, sí. David. Jo, vaja, per mi és molt senzill. Al igual que establim que hi ha un model sanitari públic, per mi el sistema tindria que ser un sistema sanitari de serveis de prevenció públic que s'encarregués de la cura, de la salut dels treballadors, de qualsevol organització, pues, pública o privada. Per mi seria tan complicat, tan complex o tan senzill com això. Jo crec que el problema de la medicina del treball o el com afecta el treball a les persones és un tema de salut pública. És un tema que va més enllà de les pròpies organitzacions, sinó que la transcendència traspassen les empreses, i per la qual ho hem d'entomar com això, com un problema de tota la col·lectivitat. Ens deia el ponent, aquelles empreses que arrel de fer bé la feina havien augmentat la productivitat. Pues, si ens ho creiem, donem-li el valor que té, no? Fem-ho tot a nivell públic, sabem que si millora les condicions de treball de les persones, dels treballadors, augmentarà la productivitat del país. Però és que hi ha altres marcadors.
a l'índex socioeconòmic, no? O el com vius el treball, pot fer que emmalalteixis o moris abans, depèn com ho estiguis visquent, per la qual cosa, un altre problema de salut pública, no? Crec que és tan gran el problema que no hem de, o sigui, hem d'estar molt a sobre de com organitzem les possibles solucions, no? Per la qual cosa, jo, per mi és senzill, és fer un servei de prevenció de riscos públic assolit per no sé quin departament i que s'encarregui de controlar el com es treballa a les diferents empreses d'aquest país. Per quin departament et proposem de conseller? Com a idea està bé, no? Però... No, bueno, jo aquí exposo les idees, no? És la meva idea de solució del problema. A l'ICS ho podria assumir, això? A l'ICS ho assumeix, ell ho assumeix. Amb els seus treballadors ho assumeix. És multiplicar per uns quants la seva capacitat i ja està. Molt bé, doncs ja tenim una idea sobre la taula. Interessant, eh? Anna? A veure, jo també penso que un servei de prevenció bo seria públic totalment. Jo estic d'acord. O sigui, el que això d'empreses que treballen aliens a altres empreses privades, suposo que no posen tant interès com pot posar un servei públic i que estigui amb tots els treballadors de la Generalitat, que són molts, no? Jo crec que hauria de ser un servei únic, un servei que estigués ben encerclat i que li donessin resposta a tots els treballadors que actualment té la Generalitat. Jo aposto per un servei públic total i de confiança, perquè penso que és el millor que podem fer, tenir un servei públic de qualitat i per a tots. La meva aposta és aquesta. Sí, UGT i Metges de Catalunya estan... Un servei per públic. Molt bé. Doctora Gamón, gràcies. Jo crec que estem aquí convocats per donar també solucions vinculades a la nostra realitat i en aquest moment un servei públic, que no dic que no estigui d'acord, generaria una gran desigualtat amb l'exigència amb les empreses privades. Vale? O sigui, si un dia el fem públic per tots els treballadors de Catalunya i apostem, però aquí ara estem una mica lluny. Una altra cosa és que els serveis de prevenció dels departaments ja són pagats amb recursos públics, que això és un altre tema. Una cosa és un servei públic ofert a tots els treballadors de Catalunya i l'altra és el que està passant, que els serveis de prevenció es paguen amb recursos públics o no. Per tant, la idea és, si això el fem propi, si el tema de que siguem recursos públics ja ho és, no crec que ho puguem fer públic perquè genera aquesta desigualtat. El problema més important que estem observant ara és aquesta fórmula mixta que dèiem abans, o aquesta fórmula externalitzada, que hi ha departaments que la tenen totalment externalitzada, perquè tot el que hem parlat aquest matí, digueu-me si compleix les 4 C's, no? O sigui, hi ha contínuum preventiu, si tu contractes externament i que has de fer una adjudicació del contracte amb una SPA extern que a més s'ha fusionat i que canvien cada any el professional, o sigui, aquest contínuum hi és. Hi ha la confiança, que estic super d'acord, David, que sense la relació de confiança no es fa ni medicina del treball, ni es fa radiologia, ni es fa oncologia. O sigui, és un principi bàsic, aquest ja no és afegit, és bàsic. Per tant, si no hi ha contínuum preventiu, si a la persona li tornem a preguntar 14 vegades la mateixa pregunta, si aquell professional no el coneix, què estem fent? Val? Per tant, per mi és propi, pagat amb recursos públics perquè estem a la Generalitat de Catalunya, i aquí està el tema aquest de si això està ubicat en unes oficines centralitzades o no, i veient la realitat territorial, crec que pensant en les realitats dels departaments, hi ha d'haver un coneixement molt potent del col·lectiu al que tens, i una altra cosa és que tu després per realitats territorials, si li vols dir la fórmula, mancomuna-la o fas un conveni entre dos departaments. I per això, amb tot el carinyo cap al Departament de Treball, Benestar i Famílies, no necessitem demanar-los permís. Vale? Necessitem tenir la voluntat clara de que aquell recurs a Camp de Tarragona, quatre departaments han de resoldre una realitat, escriure-la bé, explicar els objectius i veure d'on venen els recursos. I això a mi em sembla implantable el mes que ve.
no d'aquí 5 anys. Doncs, bàsicament això. Vi has dit 4 Cs. Només no s'has dit... Ah, voleu les altres dues? No, ja com havies anunciat. Bueno, l'altra és de que hi ha un coneixement molt clar del professional cap a les persones. I l'altra C és que el cost econòmic és més baix. El que passa que no havia volgut entrar en els criteris economicistes, però les 4 C són el cost econòmic, coneixement del professional, el continuum assistencial i després la confiança. Gràcies. Gràcies per recordar-me que em faltava això. I jo aquí afegiria una I. Una I. Que és el tema de la integració. Perfecte. Que és un gran tema, no? Perquè, clar, com més allunyes el tema aquest dels afectats, doncs més costa la integració. Això ens passa quan tenim serveis de prevenció aliens, que costa molt la integració dins del que seria. Bé, seguim. Marta. Bueno, nosaltres el que apostem és per un servei propi. Pensem que és el millor. El servei de prevenció ja es coneix el col·lectiu, sap de la idiosincràsia d'aquell col·lectiu. Jo per mi també, amb això sí que també opino molt que tu, que és el cost econòmic és molt més barat. Amb això el tens allí i coneix el treballador. Jo, a veure, si tens un servei que fa tots els col·lectius, que en mucho abarca poco aprieta, vull dir que al final t'he d'esparrar més molt. Jo penso que és molt més eficaç i molt més eficient tindre el recurs, tindre un servei de prevenció propi, per totes les especificitats que té el col·lectiu. I, a més, els professionals d'allí coneixen els treballadors, s'ho coneixen, tenen també aquell vincle de confiança. Llavors, jo, ni un alien ni un mancomunat, no li veig la, diguéssim, la eficàcia ni la eficiència de tindre un mancomunat o alien. Molt bé. I finalment, Miquel Àngel. Ja saps que aquesta, el model de gestió ens agrada molt. Sí. Que per això t'hi he deixat pel final. Sí. Com ingenier. Des de Comissions Obreres vam presentar ara fa un temps un informe de balanç, no, dels 20 anys de prevenció arran del decret de l'any 96 que dibuixava, doncs, un servei de prevenció a la Generalitat, i davant, doncs, els resultats de les auditories i com estava evolucionant tot plegat, doncs van fer aquest anàlisi de l'eficàcia i, bueno, ha sortit a la taula, van concloure de que el sistema que teníem actualment no és eficaç. És un sistema que externalitza molt sota el nostre pare. I a més externalitza la especialitat que pensem que hauria de ser la més internalitzada, no? Si deduïm que la medicina del treball és la que ens ha de marcar els indicadors per detectar de manera precoç, no? Doncs com evolucionen les alteracions de salut, si hem de tenir alguna integrada dins del servei de prevenció propi, és la medicina del treball. És el control de qualitat del sistema, no? I precisament és això, la que més externalitzada tenim. A més, faig un afegit, perquè l'externalitzem i cada vegada més aquests serveis de prevenció aliens estan sent comprats per fons inversors que no sé què volen fer amb les nostres dades de salut. Ho deixo aquí, perquè jo penso que és un tema també interessant. És estrany que s'hagin interessat ara d'aquesta manera tan sobtada per invertir en serveis de prevenció aliens. No? Quin model plantegem, no? En el balanç de 20 anys ho tenim clar. A l'informe l'aposta és un servei de prevenció propi mancomunat de tota la Generalitat, sense cap mena de dubte. Tenim les eines legals per poder-lo desenvolupar. Ens ajudaria a equilibrar les ràtios de nombre de treballadors i centres de treball que hi ha, perquè hi ha departaments que estan sobredimensionats, poquets, però infradotats la gran majoria, no? I a més, amb uns recursos, o sigui, amb uns tècnics de prevenció o tècniques de prevenció que formen part d'aquests serveis, amb unes condicions tampoc les més favorables possibles, no? Molts d'ells, hem calculat nosaltres que gairebé el 54% d'aquest personal tècnic
està en condicions d'interinatge, vale? Són estimacions. M'apunten per aquí, diu Mas, diu, bueno, pues Mas. Més del 54, o sigui, no podem continuar així, no? Hem de buscar una solució, doncs, a aquesta situació. Una altra reflexió que feien en l'informe és que ens hem gastat, en aquests 20 anys de prevenció, ens hem gastat més de 50 milions d'euros en externalitzar activitats preventives. Vale? És una estimació que fem a partir de les dades que aporteu als cada any. Us imagineu la quantitat de coses que podíem fer internament amb aquests 50 milions d'euros? Brutal. No? I a mi quan preguntava al Xavi abans quina nota posava a la medicina del treball, no? A la Generalitat, jo deia un 5, no, no arriba al 5, no? Perquè no arriba al 5, però no és per ganes o per... és per falta de mitjans, no? O sigui, i uns mitjans pues, de qualitat. No? Per tant, el model que nosaltres plantegem és un sistema de prevenció mancomunat que faci dues coses, que sigui capaç d'integrar de manera eficaç la prevenció, i aquesta la millor fórmula quina és? Doncs un servei de prevenció mancomunat amb les quatre especialitats i que també apunti cap al futur, que és la promoció de la salut. No? I aquest servei de prevenció ha de ser capaç d'afrontar el que pensem nosaltres que són els reptes que té l'administració ja, no? Que seria l'envelliment de la plantilla, que és un tema que hem parlat també en el grup i que els propers anys en parlarem molt, penso jo, l'envelliment de la plantilla. La transformació digital que s'està produint a la societat i també s'està produint i es produirà a la nostra administració, com influirà, quins canvis organitzacionals i personals hauran de produir. I també aquests nous espais de treball, com es conceptuen, o sigui, es concepcionen per veure com influeix l'organització en ells d'una manera almenys dañina possible. No? Per mi serien els elements a destacar, no? Aquest servei de prevenció propi que sigui capaç d'integrar de manera eficaç la prevenció, promocionant la salut amb aquests nous reptes que tenim al davant. Molt bé, doncs, com veieu, aquest tema dona molt de sí, eh? I molta reflexió ja al darrere del que seria, quan començàvem a introduir el tema del document aquest, del desenvolupament de la medicina del treball, doncs no és un tema tan senzill com podia semblar aparentment, no? que té moltes connotacions i moltes decisions que s'hauran de prendre en un futur. Bé, i ara passem a un dels aspectes, i per això tenim aquí convidada a la Dulce, la doctora Dulce Puget, d'ACPello, perquè un dels temes que també ha sortit en aquest grup de treball és la relació que ha de tenir la medicina del treball amb les mútues d'accidents de treball, no? O les mútues col·laboradores de la Seguretat Social. Llavors, com no podia ser d'una altra manera... Sí, teníem que convidar a una de les mútues que tenim a dins de la nostra organització per tal de que ens ho presentés. Doncs... Vols que faci alguna cosa? Aquí tens el power. Espera. Miquel Àngel, si vols venir cap aquí, i així... Quasi que sí. Quasi que sí, i així... Ja ho trobes? Ja tens el document? Sí, sí que fa exposició, però tenia l'idea. Vine cap aquí, ja està. Què passa? El mando qui el té? No, perquè no està connectat, això. Com no està connectat? No, la pantalla no. No, no. Ara ve. Ara ve el noi, no? Li falta... Mira, és que m'han posat la presentació aquí a l'escriptor. No, però des d'aquí no ho faràs, ho he fet des de l'ordinador. Clar, llavors posa el de connectar pantalla. Sí. Ara ja s'ho veus? Sí. Home, ho hauria acabat a dos quarts, per no fer-ho tan llarg. Va, doncs quan acabi... Hi ha un senyor que me l'ha posat aquí. Sí, una cosa. Això és un vídeo. Me l'heu posat aquí. Això és un vídeo. Ja no... Aquí hi ha un PowerPoint. Aquell altre noi. Tu? Aviam, sempre... Ah,
Ja està. El tenim aquí, no? Ah, aquí es veu? Si no en tallo, ja està, i acabem abans. Encara ho t'han tallat? No, això crec que ho hem intentat diverses vegades. Sí. No hi ha manera, tu. Jo em vengo resisto. Molt bé. Perdoneu, eh? Ha sigut res. Tapem o no tapem? Un moment de, vale, de pànic. Val, no. Ja està, això ja això són problemes del directe, sí, eh? A més de les meves improvisacions, eh? Sí. També tenim aquests problemes, com vulguis. Bé, us haig de dir que, bueno, primer moltes gràcies al Francesc per haver-nos convidat a participar. Realment, quan ens ho va proposar, jo realment no sabia, no?, que estàveu ficats en aquest treball tan interessant i que seríem una mica els convidats de pedra, perquè realment la feina i la tasca que esteu fent és fantàstica i a més molt interessant, perquè precisament esteu demostrant l'esforç que suposa posar-se d'acord amb aquest tema. I és un tema que, a més, jo sóc metgessa del treball, però sóc una metgessa del treball que treballa en una mútua, he treballat a serveis de prevenció, i quan el Francesc em va dir, bueno, volem que ens donguis la idea de què fa, quin és el paper de la mútua en aquest nou paradigma que volem, que estem buscant, no?, dintre de la medicina del treball, vaig pensar que potser d'alguna manera, per donar-nos a conèixer, aquesta pregunta s'havia de fer a la inversa i realment veure quin era el paper, quin era el pes que tenia la medicina del treball dintre de les mútues. I potser d'aquesta manera no ens sentiria tan convidada de pedra i ens aproparíem més fàcilment a aquesta proposta que esteu encertant i que segurament arribareu, no? Per tant, va ser, i estaré, res, seran 10 minuts, no us espanteu. Simplement era conceptualitzar una mica aquesta pregunta que em vaig fer llavors a la inversa, partint de la base de la meva formació com a metge especialista en medicina del treball, i vaig partir del que li demanem al metge del treball quan estem a la unitat docent de medicina del treball i diem que ha de tenir unes competències, que ha de tenir unes habilitats i uns coneixements vers una sèrie d'àrees, 5 àrees en concret, no? I aquestes àrees són l'assistencial, vaig pensar, bueno, aquesta segur que em toca a mi, la gestió de l'accident de treball, de la malaltia professional, una àrea ha de ser solvent en l'àrea preventiva, evidentment hem de conèixer la llei de prevenció, hem de conèixer els riscos, hem de conèixer també els aspectes de promoció de la salut, una àrea pericial, fàcilment s'entén en tots els peritatges que hem de fer, i una àrea també de gestió, de recerca, d'investigació, de docència. Per tant, aquestes competències fan que d'alguna manera el metge del treball, el professional doncs de medicina del treball, i aquí aprofito per comentar el que heu comentat amb la Ramona, de que quan parlem de medicina del treball estem parlant també de professionals d'infermeria, evidentment, però jo us parlo quasi ara en primera persona, però era clar que aquestes competències fa que ens habiliti, que ens faci relativament solvents per treballar en molts llocs, és a dir, que aquesta mirada de la medicina del treball pot estar no només als serveis de prevenció, que a vegades sembla que quan comencem a parlar de metges o infermers del treball pensem immediatament en la tasca que poden desenvolupar en un servei de prevenció, i podem treballar en una mútua, podem treballar en una unitat de salut laboral, podem treballar en una unitat docent, amb inspecció, amb equips de valoració, evidentment. I en aquest cas jo em poso a la meva pell de metge, en aquest cas ara, des de fa ja 17 o 8 anys,
dintre de la mútua. Hi ha una llei, com sempre anem pel camí de la llei, que és la llei de mútues, que ens diu tu faràs, amb aquest pressupost, faràs aquestes activitats. I aquestes activitats són aquestes. Llavors ens diuen que nosaltres hem de gestionar les prestacions econòmiques d'assistència sanitària i també rehabilitadora de tota la contingència professional, inclosa doncs, una part concreta i determinada de preventiva, d'activitats de prevenció i, a part, doncs, les activitats que ja coneixeu, de gestió econòmica de malaltia comuna, de gestió del subsidi de risc, de la gestió també del CATA, que és el cessament de l'activitat dels treballadors autònoms i de la cura de menors amb malalties greus. Tot això, que ja sabem quines competències, ja sabem quines activitats, tot això s'ha de fer amb un marc concret. I és amb un marc que és interdisciplinari. Jo crec que la medicina del treball sempre ha de treballar, sigui on treballa, amb un marc interdisciplinari, perquè la visió o la gestió de la salut laboral, mai estic d'acord amb tots els que heu parlat i amb el ponent de primera hora, mai es pot gestionar des d'una visió única i exclusivament mèdica o sanitària. Requerim de l'ajuda dels tècnics, requerim de l'ajuda i de la participació directa doncs, d'administradors, de gestors, que d'alguna manera tot està sustentat amb uns pressupostos, amb una normativa i amb aquest entorn hem de jugar. I en el nostre cas doncs, hem de donar l'assistència sanitària de qualitat, des del punt de vista de la mútua, hem de donar una assistència que molt sovint és rehabilitadora, assistència social i prestacions econòmiques les que corresponguin. Nosaltres, amb la visió, i no tenia les dades d'infermeria en el moment que vaig fer la presentació, però són una mica més superiors a les que us dono ara, però dintre de tots els metges de la mútua, i estic parlant de la mútua on desenvolupo ara la meva feina, doncs tenim un 12% de metges del treball. I pensem que és un valor afegit, perquè la mirada de la medicina del treball ens dona uns avantatges, i ens dona uns avantatges en aquesta feina concreta, que ens aproparà probablement als objectius que teniu, en el sentit de que ens dona una visió que hem aprofitat. I nosaltres, per exemple, els metges del treball que tenim, les infermeres del treball que tenim, tot i que estan disperses per moltes raons a diferents llocs de treball, hem intentat aprofitar aquest valor i posar en marxa les unitats de referència de malalties professionals, que són unitats formades per metges i infermeres del treball, doncs que assessoren, consulten els metges respecte a la gestió de la malaltia professional, que sempre és una mica més complexa i que la visió des de la medicina del treball ens ajuda. Però també hem pensat una cosa, i és que pensem que el perfil ideal que hauria de tenir el metge assistencial, el metge de porta, el metge amb el que ens trobem els treballadors quan anem i piquem a la porta de la mútua, hauria de tenir aquest perfil de la medicina del treball. I per què us ho dic? Perquè és fonamental. Quin punt? La primera visita, la història clínica i la història laboral. Us semblarà una obvietat, però costa molt que els nostres professionals integrin aquesta idea de que s'ha de fer una història clínica, però paral·lelament estem en l'àmbit de salut laboral tots plegats i hem de fer una història laboral com cal. I aquesta visió, jo ja no dic ja l'especialitat, aquesta visió, aquesta mirada des de la medicina del treball és fonamental per poder determinar, no només fer la nostra feina amb el diagnòstic, amb el tractament, sinó sobretot amb la contingència. I per tant és absolutament fonamental que preguntem sempre i fem d'una manera de qualitat la història laboral. Dos dades. Tenim bàsicament de tota la contingència professional, nosaltres veiem un 97% són accidents de treball i amb l'evolució veiem que dels accidents de treball doncs, en tots aquests anys semblava que anaven a estabilitzar-se, malauradament s'han incrementat
I en el cas de la malaltia professional sí que hi ha una tendència ascendent, hem pujat doncs, un 2,5% amb número total de partes, això són partes, no? Però precisament per la influència aquesta que us dic de la presència de la medicina del treball dintre de la mútua, i us poso un exemple molt, molt ràpid. Veieu la tendència a incrementar els partes de declaració de malaltia professional, però no és tant l'aspecte quantitatiu de dir anem a declarar més malalties professionals, sinó realment a treballar millor. I us passo un indicador. Nosaltres tenim aquestes unitats que us deia de malalties professionals i no només s'han dedicat a fer consulta i assessorament, sinó que hem fet molta formació dels metges de porta, dels metges que estan a la primera línia. I això és un indicador que us explico. De quatre malalties de musculoesquelètiques, túnel carpià, epicondilitis, epitroclitis i de Kerbeny. Van dir, agafem aquestes quatre diagnòstics i aquestes patologies, un cop ja hem considerat que són patologia de contingència professional, veiem quantes són declarades com a T i quantes com a EP. A l'entesa doncs, que són quatre patologies que en principi, si les considerem professionals, haurien de ser malalties professionals. I passa que en el 2010, abans de començar tot aquest projecte, doncs només un 37% d'aquestes patologies que eren declarades com a contingència professional eren declarades com a malaltia professional. Mentre que ara, després de tot aquest esforç, doncs estem en un 70%. Us dic, és una millora qualitativa i jo crec que és un valor afegit el fet de tenir aquesta mirada des de la medicina del treball. Dades en qüestió de les baixes, un accident de treball una mica més dels casos sense baixa, en el cas de les malalties professionals, si fa o no fa, aproximadament igual. I, per tant, us volia reforçar aquesta idea, ja estic acabant, reforçar aquesta idea, vull dir, si pensem en el circuit, si pensem en l'algoritme d'entrada al centre assistencial, el més important de cara a donar aquesta visió de la salut laboral és la primera visita. I en la primera visita s'han de fer dues coses, el metge assistencial ha de fer el diagnòstic i la determinació de la contingència. I per això té les eines fonamentals, que és la història clínica, amb tots els antecedents, amb l'anamnesis, amb l'exploració, amb les proves complementàries, amb tot el que calgui, per arribar a un diagnòstic que sigui correcte. I per l'altra banda, i amb igual importància, estem en l'àmbit laboral i per tant s'ha de fer una història laboral. I la història laboral no només em quedo amb la professió habitual o amb la professió, no, em quedo realment amb les dades de ficar-me en el lloc de treball, i amb això estic d'acord amb els ponents anteriors, és a dir, hem d'anar al lloc de treball, hem de conèixer l'avaluació de riscos, jo li haig de preguntar al treballador què fa, quines tasques, quina eina té a la mà, quina exposició, quins EPIs fa servir, jo soc perruquer, bueno, però vostè què fa, jo soc carnisser, bueno, què fa, des de les 8 del matí fins que se'n va. I llavors demanar, confirmar-ho amb l'empresa, l'avaluació de riscos, la descripció de tasques, les fitxes de seguretat, el que calgui per arribar a la conclusió de si aquest diagnòstic té a veure realment, té la nexa causal amb el lloc de treball, amb l'exposició i per tant arribar doncs, a la determinació de contingència. Això portarà conseqüències de tractaments, de rehabilitació, d'incapacitat o no, i portarà doncs, la determinació de la contingència que calgui. No? Però amb arguments, amb substància, no? amb un treball fet amb rigor i amb la mirada de la medicina del treball. Jo parlava amb l'Andreu Sánchez, que coneixeu de l'assessoria jurídica, jo havia coincidit amb ella amb la Societat de Prevenció de Cepello i em deia i parlava amb ella aquests dies i em deia Dulce, des de fa 18 anys la comunicació mútua als serveis de prevenció és la mateixa que fa 18 anys des del punt de vista normatiu, no et puc afegir grans coses, és a dir, sempre va en un sentit,
És a dir, la mútua necessita l'avaluació de riscos, necessita la descripció de tasques, necessita, i jo demano. Però el servei de prevenció a mi no em pot demanar res. Perquè, perquè som una institució oficial o digueu-li com vulgueu. No? I amb la comunicació de resultats el mateix. Jo faré un informe, jo diré el que hi ha, tindré un diagnòstic, tindré una contingència, però sobretot això molt sovint el que m'ajuda és a tancar el cercle i dir aquesta senyora o aquest senyor té un túnel carpià, està produït per la seva feina, doncs alguna cosa s'ha de fer perquè això no torni a passar. Doncs aquest informe jo li haig de donar al treballador, evidentment, amb la corresponent recomanació de que ho porti a l'àrea sanitària del servei de prevenció, però depèn de que el treballador ho faci, això. Independentment de que després, de manera extraoficial, a part, podem parlar de metge a metge, podem tenir alguna comunicació, però la necessitem reglada, normalitzada, d'alguna manera, no? I, per tant, estem, i ja acabo, amb les, una mica les conclusions. Nosaltres, que necessitem, jo que necessito a l'àrea en el que em bellugo professionalment, doncs molta formació des del 2010 i continuem fent formació dels nostres metges, fent formació amb tots nivells i, sobretot, intentar també fer models docents que ens ajuden, com són les sessions clíniques, per exemple. Fem sessions clíniques internes, fem sessions clíniques interdisciplinars i fem sessions clíniques entre metges de diferents mútues. Jo penso que són eines, les sessions clíniques, les sessions bibliogràfiques, que les poso sobre la taula, vull dir que són eines molt tècniques, però que ens ajudarien a apropar-nos també. No? La comunicació el mateix, o sigui, necessitem un sistema que ens faciliti la comunicació, tot i que estem treballant sempre en equip i amb un equip interdisciplinari i respectant, evidentment, el respecte per suposat de confidencialitat, d'intimitat i una cosa molt, molt important, que és la diversitat. Jo vaig llegir un article de la Mari Cruz S. Rodríguez, penso, i el Jaume Montserrat, que parlava, no?, del nou paradigma, no?, que es feia unes preguntes sobre on anava la vigilància de la salut o la medicina del treball, i parlava d'un aspecte que és de la diversitat. O sigui, molt sovint ens hem quedat amb aquesta idea de que tothom ha de tenir les mateixes capacitats per treballar a tot arreu. I no és així. O sigui, hem de saber i que la idea prima és d'adaptar els llocs de treball, no?, i per tant hem d'aprendre a treballar amb diversitat. I jo crec que això també ens fa falta, no? I en definitiva per arribar a un objectiu que és treballs segurs i promotors de salut i de benestar, que és el que ens interessa. Res més, acabava amb aquesta fotografia, li deia al Francesc, que és una fotografia de la Trail Walker, que és una cursa solidària que es fa cada any i que és, doncs, per aconseguir, doncs, fondos als països que tenen problemes de pobresa en general, accés a l'aigua, al menjar, però la foto em servia una mica per aquesta imatge, no?, de treball en equip. Aquest és l'equip que cada any es presenta. Hi ha metges, hi ha infermers, hi ha fisios, hi ha directors de centre, hi ha administratius, però sobretot hi ha pacients, treballadors que han patit malalties o accidents, en aquest cas molt greus, que han sofert una discapacitat i que van conjuntament amb l'equip de CPIO a fer aquesta cursa. Bé, doncs res més. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Dulce, per la teva presentació. I és important perquè jo crec que s'ha donat una idea molt interessant que en el document queda recollit, no?, que és aquesta, d'alguna manera, relació que ha d'haver entre els professionals de la mútua amb els professionals sanitaris del servei de prevenció. Perquè, clar, al final aquí vindrà un tema que moltes vegades és polèmic, que és la determinació de contingència, no? I sempre és un tema que és un tema mèdic, no és un tema administratiu. Té conseqüències administratives, però és un tema mèdic, no?
Volies dir alguna cosa? Sí. Per això ja t'he vist intenció. No, a veure, és un tema mèdic perquè l'hem d'orientar. Mira, el metge, i que us deia, no? El metge de porta o és igual, o el metge de la unitat de referència, o que sigui, ha de valorar les dues coses, no? Ha de valorar la part mèdica única i exclusiva, que és el diagnòstic i, per tant, aquesta part, però no deixa de ser un metge de mútua. I, per tant, un metge de mútua, com un metge en qualsevol altre àmbit de la salut laboral, ha de valorar la contingència, perquè hem de saber quina és la causa d'aquella malaltia, bàsicament. O sigui, ja no m'interessa tant qui paga o qui deixa de pagar, sinó que jo haig de saber, per poder fer la prevenció, que és el que a mi m'interessa, on està l'origen, no? I, per tant, l'ha d'orientar. Però sí que és cert que, torno a dir, normalment no és només el metge qui pren les decisions, és a dir, ja sempre treballem en equip, i per això us ho dic, és un equip interdisciplinari, hi ha condicionants econòmics i sobretot hi ha condicionats normatius, que moltes vegades ens coarta una mica a l'hora de prendre decisions. T'agraeixo la franquesa, no? La manera que ho has exposat, no? No, és veritat, no? Bé, doncs ara, si us sembla, tindríem 5 minuts si algú vol fer alguna pregunta a la taula, i si no ja passaríem a la cloenda. Per tant, obrim un breu torn de paraules. Veig que us ha quedat tot claríssim. No, molt bé. Com vulguis. Et penso que et passaran el micròfon. Sí, no, escolta. Sí, precisament per tot el contrari, és a dir, no tinc gens clar. Jo abans en l'altre bloc he exposat el meu cas particular, preguntava pel tema dels aptes no aptes, les revisions, els reconeixements mèdics, i el senyor Cladevall se m'ha anat una mica pels cerros d'Úbeda, però ha dit una cosa que és certa, no és el reconeixement mèdic, no és la vigilància de salut, però sí que el reconeixement mèdic és el principi de l'activitat de la vigilància de la salut. Aleshores, he trobat més respostes en la següent taula i estic plenament d'acord en que són rutinaris i, com ha dit el senyor Merino, fins i tot mancats de valor preventiu molts dels reconeixements mèdics que se'ns fan, i també estic d'acord amb la doctora García en que trobarem allò que busquem i, per tant, que s'haurien d'ajustar aquests reconeixements a realment el que busquem en cada cas. I això, crec que som conscients de que no ho trobem en els reconeixements mèdics. Més quan són casos com el meu, molt específic, que porto 30 anys manipulant càrregues. També comentar el que deia el senyor Francí, de que potser la freqüència en aquestes revisions s'hauria de valorar el tema dels riscos, de si en funció d'aquests riscos haurien de ser d'una periodicitat o una altra. Jo crec que també, com a aportació al grup, crec que això hauria de tenir en compte també l'edat, perquè no es carreguen les coses amb 25 anys com els 55 que tinc ara, no? I sobretot crec, i tornant-ho d'abans, que si els reconeixements són rutinaris, mancats moltes vegades de valor preventiu, i a més no troben el que haurien de buscar, precisament per això crec que l'apte o no apte hauria de ser competència del Servei de Vigilància de la Salut i no de la mútua, que és com actualment és el model que tenim en aquest moment. Vale? No, jo, a veure, jo rep un apte o no apte del metge de la mútua que me'n fa el reconeixer. No, no fa la mútua. No de la vigilància de salut. Bueno, se'l sabe de prevenció, sí, però en funció... No, jo crec que estàs una mica confós. No. Jo crec que nosaltres ja fa molts anys, potser fa uns anys sí, teníem les funcions una mica confoses perquè érem tot una peça, per dir-ho així. Des de que va sortir la llei de prevenció i durant molts anys, les mútues ja no poden fer prevenció. Llavors es van desenganxar totalment dels serveis de prevenció. Durant uns anys hi havia un servei de prevenció, una societat de prevenció a Cepello, i després ja actualment, i per normativa i per llei,
les mútues no poden fer actuacions preventives, exclusivament algunes molt, molt controlades i que no tenen res a veure, a les funcions preventives de prevenció de riscos laborals que fan els serveis de prevenció. Per tant, jo no et donaré un apte o no apte. Les mútues únicament visitem a les persones quan tenen una lesió. És a dir, quan t'accidentes, quan tens una sospita de malaltia professional, jo et visitaré, però les revisions o els exàmens de salut o les actuacions que busquen aquesta detecció precoç, no?, que dèiem, i per tant han de valorar la teva aptitud vers la feina, s'adonen des dels serveis de prevenció. A partir de l'informe de la revisió mèdica. Sí, però la revisió mèdica no sí, te la faig jo, la fan ells. Jo no faig revisions mèdiques, però, jo només et veig quan estàs malalt. Dulce, per aclarir una mica, sí, jo crec que ella està parlant d'un servei de prevenció a l'IE que li fa l'examen de salut, sí, i després té un metge del seu departament que li fa una valoració posterior, és així? Però aquí no entra la mútua, entra el servei de prevenció. Però ella a l'SPA, ja entenc que tots plegats... Per això, que confons l'SPA... com a mútua encara, i però no és responsabilitat només. Va, igual, és una... No. Ja està. Sí, ja està. I per últim dir-li això, que jo estic d'acord amb que això ha de ser un servei públic. Molt bé. Sí. Alguna, perquè no era una pregunta, era un comentari, no? Alguna pregunta concreta, si no ja anem a la cluenda, no? Allà al fons, sisplau. Però si pot ser breu, com dirien els dermatòlegs, al gra. Breu. Primer un petit apunt. Si aquesta llei s'està incomplint per manca de pressupost, llavors quan diu de com canviem la llei, doncs fent-la més garantista i més realista. I per altra banda, la pregunta era, l'article 22.4, com queda aquesta protecció de dades entre la Seguretat Social i la CEPEJO, perquè suposo que hi ha una corrent, no?, de una dades. Una corrent entra, perdona? Entra? Dic que sí. Les dades mèdiques? Sí, no, sí. Precisament aquest és el problema. Aquest és el problema, que no n'hi ha cap tipus de comunicació oficial. No? És a dir, no hi ha comunicació entre les dades que tenim a les mútues i els serveis de prevenció. És més, tenim prohibit per llei enviar qualsevol informació directament als serveis de prevenció. Sempre nosaltres hem de donar la informació al treballador. Per tant, entorpeix el possible diagnòstic si teniu manca de dades d'aquest pacient per part de la Seguretat Social per la llei de protecció de dades. Sí, a veure, però entenem que també hi ha d'haver-hi, per això... Sempre hem demanat doncs, una col·laboració a nivell de les administracions o de qui sigui responsable a nivell normatiu, perquè d'alguna manera això s'ha de tractar amb molta cura, perquè hem de respectar evidentment la confidencialitat, la intimitat dels treballadors i s'ha de respectar la llei de la LOPD, però per una altra banda... ens fa falta aquesta comunicació personal, si tu vols, inclús podria ser de metge a metge, que és necessària, potser doncs, per arrodonir doncs, un diagnòstic, per conèixer millor un treballador, conèixer més dades inclús del lloc de treball, evidentment. Evidentment. El problema de la comunicació el tenim des del moment zero que va sortir la llei de prevenció. Molt bé. I l'última pregunta que estava aquí... Sisplau, espero un momentet que vingui el micròfon. No, perquè anem amb streaming i els pobres que ens escolten... No, des de territori. Sí. Bueno, yo quería hacer una pregunta porque como han hablado de que... Aquí, la pregunta per la... Sí, para la doctora Dulce. Como han hablado de que, bueno, el servicio de prevención tiene una conexión con ustedes cuando hacen los informes... No, todo lo contrario. No hay ninguna. A ver, yo digo una cosa, cuando ustedes dan un alta y el trabajador no está de acuerdo, dice que no está de acuerdo y va a su servicio de prevención, que es un facultativo, que es un médico de vigilancia en la salud, que según ustedes
es muy importante porque ustedes en su empresa tienen un 12% de médicos que son de vigilancia de la salud. Que son médicos del trabajo, que luego hablaremos si es su primera actividad o su segunda actividad, porque nos encontramos con médicos de vigilancia en la salud que trabajan en servicios de prevención y luego trabajan para la mutua, que es muy contradictorio. Sí, nos encontramos en el sistema. Entonces, ¿cuál es la pregunta? La pregunta es, si Vigilancia en la Salud dice que ese trabajador no se puede incorporar porque por la patología aún no está recuperado de su accidente, ustedes no lo tienen en cuenta el informe que hace un facultativo de Vigilancia en la Salud. Y es muy contradictorio que usted diga que en su empresa lo tienen en cuenta y luego en los servicios de prevención no los tengan en cuenta. A ver, lo que hemos dicho, es decir, lo ideal sería que pudiéramos trabajar de otra manera. Es decir, cuando digo el valor que puede tener la medicina del trabajo en la mutua, lo digo convencida, yo soy médico del trabajo y espero que nadie ponga en duda mi profesionalidad y mi integridad moral, trabaje por la tarde en otro sitio o no. Es decir, todos los médicos nos debemos a la responsabilidad y a la confidencialidad de los datos. Y este precisamente es uno de los temas que dificulta en muchas ocasiones esta comunicación que probablemente debería haber de una manera muy, muy regulada entre nuestra actuación y la actuación de los servicios de prevención. Nosotros, por eso es importante conocer al máximo tanto la historia clínica como lo que he dicho, la historia laboral, porque yo no puedo hacer probablemente y de forma correcta una determinación de la contingencia si solo sé cuál es su profesión habitual. Lo que estaba diciendo es que yo me he de adentrar, pero de forma muy profunda, en cuál es el puesto de trabajo. Y cuanto yo más conozco del puesto de trabajo, más fácilmente puedo determinar la contingencia. Y en muchas ocasiones, por eso demandamos evaluación de riesgos, es necesario hacer la historia laboral, porque si no puede pasar eso. Puede pasar que tomemos una decisión que probablemente en muchas ocasiones tengáis razón y en otras no. Es decir, es posible que si por falta de conocimiento, si no se hace esto correctamente, pues puedas tomar una decisión y luego en el servicio de prevención digan, oye, pues es que no es apto porque resulta que el puesto de trabajo tiene estas connotaciones que a lo mejor no habéis podido tener en cuenta. Yo creo que precisamente el nuevo paradigma y a donde tenemos que ir no es a tener reticencias sobre la integridad o la responsabilidad de los profesionales, sino todo lo contrario, a confiar en la responsabilidad y en la profesionalidad de todos, en el bien del trabajador, porque en definitiva lo que nos interesa es el trabajador, a nosotros y a ellos. No estamos en espacios separados y contrarios. Es que es todo lo contrario, es decir, lo único que pretendemos es conseguir que el trabajador pueda seguir trabajando en las buenas condiciones que sea necesario y para ello necesitamos conocer perfectamente los puestos de trabajo. ¿Que tenéis algún caso en el que ha pasado eso? Seguro, seguro. Puede pasar que yo le dé el alta a un señor porque yo considere con la información que yo tengo que puede trabajar y no tenga ninguna duda y además lo haga en pleno conocimiento y con toda mi buena voluntad para que se reincorpore, y puede pasar que llegue al servicio de prevención y a la empresa y digan, hombre, no, es que las características son estas. Bueno, pues tenemos que mejorar, pero tenemos que mejorar todos y confiar sobre todo. O sea, en ningún momento me gustaría que pensarais, y yo creo que aquí nadie sospecha de la profesionalidad de nadie, que un médico de empresa o un médico que tiene la especialidad de medicina del trabajo puede trabajar en un ámbito y en otro y mantener su profesionalidad sin ninguna duda. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per les preguntes. I bé, abans heu fet un aplaudiment a la doctora Dulce i els altres no ens heu aplaudit, no? Per tant, els de la taula també ens ho mereixem, no? Soc de la fora. Molt bé, doncs ja...
Vale, vale, no tant. Ja, ja. Anem a passar a la cloenda i ja convidem a la secretària general del Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, la senyora Meritxell Massó, perquè faci la cloenda.